Pues la valoració per mi de la temporada jo crec que ha sigut molt positiva, ja que és un equip que ha pujat aquest any de segona divisió i bueno, hem demostrat durant tot l'any que hem competit amb tots els equips de dalt. Crec que el resultat només es pot entendre com a una cosa molt positiva. Hem estat lluitant amb tots els rivals, ens hem platat a la semifinal de la Copa Constitució perdent l'eliminatòria pràcticament a l'últim segon. Bueno, jo crec que en línies generals ha sigut una bona temporada. Després d'haver ascendit a categoria la temporada passada, crec que en línies generals crec que es pot donar per bona. Érem un equip que estrenava categoria i tot i això hem competit tots els partits, excepte aquest últim. Hem competit tots els partits, tant amb els que anaven davant com els que anaven darrere, y la verdad que ens ha servit per encarar la següent temporada d'una manera millor encara. Bueno, la verdad es que las cosas se han hecho bastante bien, bastante contento. Desde el primer momento el club se ha hecho lo más profesional posible y la verdad es que muy contento.